Estem especialment contents de poder tenir avui ací el Josep Martínez i el Joan Benissiu, com ell vulga, presentant la seva novel·la, que com tots sabeu ha sigut un èxit editorial, cosa que no sol ser habitual en les lletres catalanes i més en concret en les lletres valencianes. I això ens fa estar molt contents perquè és una manera de redignificar les comarques valencianes i que tornem a saltar el mapa de la literatura catalana, cosa que també feia bastant temps que no passava. La novel·la porta ara 5 edicions, són? En un any, què? No, menys d'un any. De febrer ara, 5 edicions. Josep o Joan? Com? Joan, si vols. Joan? No, és igual, però... Joan és de Beneixama i és professor de filosofia. I jo us explicaré breument i molt per damunt quins són els aspectes que al meu parer, ara que estic quasi acabant de llegir la novel·la, m'ha semblat que són els que l'han fet saltar a l'èxit i al panorama internacional, entre cometes, de la literatura. Aquesta novel·la és important per diversos motius. La crítica l'ha qualificada com d'una novel·la europea, d'una novel·la internacional, d'una novel·la fora del que tradicionalment ha tingut l'estigma la novel·la, la literatura catalana, de ser costumista o de ser especialment localista, de tirar al context propi. El que ha fet aquesta novel·la ha sigut acabar de trencar aquest estigma, i ja el va començar a trencar amb autors com per exemple Manuel Baixauli, que és el prologuista de la novel·la, pròleg que paga molt la pena llegir. Si sou dels que us voteu els pròlegs, d'aquesta novel·la no us el voteu perquè està molt bé. Aleshores, aquesta novel·la el que ha fet ha sigut acabar de començar a trencar el fil del costumisme en la literatura catalana i presentar-nos una novel·la que abasta el gran context i que fa palès que es pot fer gran literatura i que es pot fer literatura del gran context, com deia Milan Kundera, en llengua catalana i especialment en el dialecte occidental. Alguns crítics, com per exemple Enric Balaguer, diuen que la novel·la és una novel·la del paisatge de la contemporaneïtat i de la contemporaneïtat globalitzada, perquè en unes 300 pàgines el que fa Joan Benissiu és presentar-nos un panorama al voltant d'una taula, d'un bar, on s'esdevenen diversos paisatges en tots els aspectes. Des de l'aspecte geogràfic, ens situem a Argentina, a l'indret més austral del planeta, i des d'allà trobem uns personatges que han anat a parar allí per diversos motius i diverses raons, que cadascú ve d'un context, cadascú ve d'un país i cadascú ve d'una història. Al voltant de la taula s'imbriquen les històries i s'imbriquen els contextos, però tot això no només fa que s'enjunten aquests països, aquelles cultures, aquelles percepcions, sinó que s'entrelliguen també, junt amb tot això, grans referents de la cultura occidental, de la literatura, de la filosofia, de la música, del cinema, que és el que... Això és una cosa que ocorre últimament molt en la literatura no només catalana, sinó europea i segurament occidental, i és allà que li diuen la postmodernitat, no? Doncs una de les maneres de l'expressió de la postmodernitat en la literatura és començar a posar pinzellades d'altres arts i d'altres disciplines que fan que l'obra prenga una dimensió total o completa del que és el fenomen de la cultura, i això jo, al meu parer, crec que és un dels elements que li dona consistència a la novel·la, encara que també hi ha alguna crítica que diu que potser és massa filosòfica, que és literària però és massa filosòfica, que fa cavil·lar massa i que fa explorar territoris que no són estrictament més d'una novel·la que té un argument que comença així, passa això i té aquest desenllaç, sinó que fa revoltes i mareja una miqueta el lector, però que al mateix temps el fa pensar. En aquest sentit, la novel·la crec que és molt encertada i crec que té la capacitat, a banda de fer pensar, d'activar coneixements que tots potser tenim d'allò que és de cultura general i no tan general, i els fa surar, els fa eixir i ens permet a tots ampliar el marc de conceptes i el marc de coneixements que té la novel·la i que nosaltres tenim, i que fa que la història, l'argument que es desenvolupa al llarg de tota la novel·la, prenga també una altra dimensió.
És aleshores un relat de relats, és un relat també de llocs, és un relat de personatges i és en definitiva, com diu així, que en lloc de tenir el resum al darrere i al davant, que és una edició molt, molt moderna, el que fa en definitiva és explorar el que és la frontera, el mite de la frontera, que també és un mite que apareix bastant en literatura, però des de diverses perspectives, no només la frontera geogràfica, com pugui ser l'indret més austral del món, com és la Terra del Foc, on se situa l'acció de la novel·la, sinó també els límits psicològics, les fronteres psicològiques que tenen els personatges, el per què estic ací, com he arribat ací, i d'altres aspectes que m'imagino que ara Joan us explicarà amb més deteniment. Molt bé, gràcies. Bueno, moltes gràcies i gràcies a tots per vindre i per fer-me vindre a mi a Castalla, que feia molt de temps que no venia, quasi des de que era xicotet. I bueno, estic encantat de poder passejar un poc el país i les nostres comarques amb la novel·la, no? Ara us contaré un poquet de quina és l'aventura que hi ha darrere d'ella, que igual alguns de vosaltres coneixereu o no sé, perquè bueno, ja porta uns mesos de recorregut, i us explicaré o intentaré explicar-vos un poc quina és la gènesi de la novel·la i la idea que jo tinc quan escric, que és el que perseguís quan escric i quina és l'estructura que faig servir per a després tindre este resultat, no? Bueno, esta és la meva segona novel·la. Abans d'estar jo escrit Intercanvi, en la que vaig guanyar el Premi Ciutat de Xàtiva i vaig publicar amb el meu nom, que és Josep Martínez Sánchez, com ha explicat Irene, sí, disculpa, Irene. Després vaig escriure un llibre sobre un escriptor de la Renaixença, sobre Joan Baptista Pastor Aicar, que era un escriptor de Beneixama, i després vaig fer aquesta novel·la i, bueno, d'alguna manera tenia la ingenua confiança que podria trobar un editor o algú que volguera publicar, donat que, tot i que no tenia un currículum ampli, però bueno, tenia ja algunes coses publicades que no havien anat malament, no? Va ser una ingenuïtat, els temps per a la literatura i per a la cultura en general corren a la contra, no? I quasi que ens convertim en nuclis de resistència a cada acte d'estos, no? És com una resistència que s'ha de fer i en la que hem de continuar militant tots nosaltres que estem aquí. I bueno, em vaig trobar que en negatives i en silencis d'aquells incòmodes que les editorials fan passar mal, no? Perquè hi ha un moment en què agraeixes un no com a resposta i quasi te poses content que una editorial tinga la deferència d'escriure't i de contestar-te i dir-te no volem publicar-te per la raó que siga, no? Quan un es posa content amb les negatives ja és increïble, no? És com, no sé, és una història d'amor fatal, que algú te diga que no i tu digues menys mal, no? Almenys m'ha dit alguna cosa i m'ha mirat a la cara per a dir-me, no? Amb això jo vaig intentar recórrer amunt i avall uns indrets i altres, tant a Catalunya com aquí a València, i també em vaig presentar alguns premis i sempre sense sort. El cas és que va arribar un moment que ja estava quasi per deixar-la al calaix, tot i que deixar una novel·la al calaix és trist, i en el meu cas ho era un poc més perquè ja tenia altres coses fetes i no sé, m'ho veia pitjor, no? I vaig enviar la novel·la a Edicions 62, quasi, no? És una editorial molt gran i rebien originals, i bueno, va ser com a veure què passava per allà. I en Edicions 62 em van escriure un mail dient-me que la novel·la els agradava molt, que els havia interessat molt, un mail bastant llarg, que quan acabava dia, això te costarà tant. Després de la il·lusió i l'alegria en la que vaig començar a llegir el mail, quan arribo a baix i veig que això te costarà tant, dic, aquí l'hem fastidiat. Estem una altra volta en el de sempre. Jo no volia fer una autoedició, no tenia ganes, perquè sabia que una autoedició era d'alguna manera matar el llibre, no? És com, bueno, desfer-te d'un producte, d'alguna manera saps que el producte no anirà a cap lloc, però bueno, vaig estar pensant i
no sé, mirant a veure si realment m'interessava i com que estava un poc atrapat i veia que no estava escrivint d'alguna manera perquè esta cosa no eixia endavant, doncs vaig decidir que ja estava bé, no? Anava endavant de l'autoedició, tenia el recolzament de la gran editorial, que no apareix en el títol, ells estan ahí dissimulats, no se sap que és d'edició 62, però em van convidar allí a pujar a Barcelona, a l'edifici de Planeta, un macroedifici brutal, en el que entres per la porta i ja te sents xicotet, no? I te diuen, ves a la planta setena que t'estan esperant. Quan vaig pujar a la planta setena i em van fer, me van esperar allà i em van fer entrar com a una espècie de quarto de les graneres, vaig veure que l'escola no aniria molt bé, vull dir, un lloc així com aquí amagat, no? Ple de trastos, i ahí és on em van atendre i on vaig signar el contracte este de l'autoedició. El llibre va ser este, l'he portat per a que el vegereu, el vaig titular el Passejants de Liga de Xàtiva, i bueno, estava content un poc en el resultat. El llibre no semblava una autoedició en algunes coses, hi havia una correcció per darrere, en fi. Així el vaig presentar a Cocentaina i a alguns altres pobles, a Benixama també, que és un poble, i un d'aquests exemples va arribar a Manuel Baixauli. Baixauli, bueno, jo l'havia conegut arran de la publicació d'Intercanvi, havíem parlat una vegada i ell havia llegit Intercanvi, va estar un any sense respondre al correu que jo li havia enviat en un primer moment i finalment em va contestar, bueno, i en este cas li vaig enviar la novel·la. Per a mi Baixauli és un dels millors escriptors que tenim aquí a València, si no el millor actualment, crec que és una referència fonamental i que la seva literatura està molt per damunt del que generalment escrivim la resta, no? Pense. El cas és que aquesta volta va tardar una setmana en contestar-me i una setmana després tenia un correu en el que em deia que la novel·la li havia agradat molt i que havíem de fer alguna cosa. I jo vaig pensar, què més, què vols que faci? L'ha escrit, he pagat 2.000 euros per intentar publicar-la en condicions adequades, què faig ara? No sé. I aleshores ell va dir, bueno, doncs vaig a publicar un article en la premsa i vaig a intentar ajudar-te, no?, d'alguna forma. I jo li vaig dir que em semblava bé, que feia com volguera. Va publicar l'article i aquell mateix matí, abans d'anar a l'institut, vaig rebre tres correus de tres editorials que em demanaven el llibre. Que em demanaven el text que els interessava i em demanaven el llibre. Entre ells hi havia Periscopi. Jo ja vaig quedar content, d'alguna manera havia passat alguna cosa que era nou, i és que les editorials es dirigien a mi i no jo a les editorials. Això era un canvi fonamental i de fet així es va demostrar, perquè de les tres editorials que em van escriure, dos em van contestar afirmativament que els interessava el llibre, i la tercera no li va donar temps, perquè ja jo vaig signar el contracte en Periscopi i a la tercera ja no li va donar temps. No sé el que haurem contestat, vull dir. Al contractar amb Periscopi, tot va canviar, la sort de la novel·la va canviar de col, la vam revisar per enèsima vegada, vaig canviar xicotetes coses respecte de la primera, i Periscopi la va publicar en el mes de febrer, va dir, bueno, la publicarem de cara al Sant Jordi a veure què passa, no? Bé, i la veritat és que va estar bé, vaig estar al Sant Jordi, va estar una bona experiència, vaig compartir amb els millors escriptors ahir a Barcelona, em van cuidar molt, vaig estar al costat de Vila Matas, d'Eduardo Mendoza, de molts escriptors que per a mi havien estat una referència, al costat de Gran Wyoming també vaig estar, és una referència per altres motius, no literari segurament, però sí per molts motius, i bé, això va estar simpàtic, el llibre va començar a funcionar bé a nivell de la crítica al principi, Irene ha explicat algunes de les coses que la crítica ha dit del llibre, i bé, després va vindre el Premi Llibreter que em van donar el mes de juliol. El Premi Llibreter és el premi que donen els llibreters de Catalunya a la millor novel·la en català o a la novel·la que volen recolzar durant aquest any, i és un premi curiós perquè no és un premi que no té dotació econòmica, però sí que té una visibilitat important a Catalunya, i com que és el premi que donen els llibreters, doncs les llibreries fan per tindre el llibre. És molt fàcil de trobar el llibre a Barcelona si viatges, o inclús a qualsevol llibreria
de barri o d'algun poble, el llibre està ben present a les millors llibreries i la veritat és que és un goig veure-ho així, no? I també pues, han anat succeint les vendes, també. Acompanyar l'èxit de la crítica també al del públic i bueno, pues això que comentava ja, estem en la cinquena edició i bueno, ja veurem, no? A veure si encara arribem a la sisena, no sé, home, ara ja les coses van més tranquil·les, però bueno. Això pel que fa a l'aventura del llibre, no? I si després voleu comentar o preguntar-me alguna cosa sobre això, pues ja me dieu, no? Però respecte del que resulta l'estructura, no? De la novel·la, jo voldria dir que quan jo escric ho faig pensant en alguns conceptes que tenen que veure amb la filosofia i d'alguna manera l'escriure literatura em permet jugar amb una divisió distinta. La filosofia és evidentment una disciplina exigent i tot i que a mi m'agrada molt i m'interessa molt, em trobo molt, molt menys preparat i molt més lligat si escric filosofia o si me dona per escriure filosofia que amb la literatura. Diguem que aquí et pots permetre el joc i en la filosofia no tant. No? Tot i això, la novel·la o la meva literatura no està lluny de la filosofia perquè jo he crescut amb la filosofia des de que he sigut jove i he llegit i no he parat de llegir coses de filosofia i que em fan poder tindre algunes preocupacions o poder tindre algun enfocament amb alguns conceptes que després intente traslladar aquí a la literatura. Ara, com es fa com traslladar aquests conceptes filosòfics a la literatura sense incórrer, diríem, en el ser pedant, no? O sense incórrer en soltar una rajola al lector i que el lector pues, es vegi abrumat per un full de conceptes que no comprèn o que li costa de pair, no? És un repte, no? En el primer llibre, en intercanvi, jo vaig intentar construir això al voltant dels conceptes d'identitat i resistència. Per a mi van ser els dos conceptes que estructuraven el llibre. Aquí vaig tornar sobre el concepte d'identitat, però vaig combinar el concepte d'identitat amb el concepte de frontera. La idea em va vindre perquè a mi la qüestió de la identitat és un tema que em preocupa i que crec que és un dels temes fonamentals de la filosofia en el segle XIX o a partir del segle XIX o en el segle XX especialment i que no para de generar nous conflictes, no, per dir-ho així, i noves reflexions. Per tant, és un tema fonamental. És veritat que quan he plantejat el tema d'identitat i frontera, algunes persones han pensat que el llibre aniria d'alguna qüestió referent a la política o referent a la identitat nacional o així, no? Però després del llibre, com veureu si el llegiu o si alguns de vosaltres l'heu llegit o fullejat, agafa molt més el terreny de la preocupació existencial. No és un llibre que tracte dels temes, diríem, de la política, sinó que més bé tracta dels temes de la preocupació existencial per l'ésser humà, per un ésser humà que, diríem, jo veig o jo trobe, agafant d'aquí les paraules de Milan Kundera que Irene ha citat abans, diríem abandonada a la seva insignificància, no? És com que el moment que nosaltres ens ha tocat viure, finals del segle XX i principis del segle XXI, l'ésser humà busca, no? Troba, l'ésser humà occidental vull dir també, busca la seva identitat en alguns llocs i viatja, fa de tot, fa cabrioles per tots els llocs per intentar saber qui és, no? I clar, en aquesta persecució de les essències o del saber qui eres, resulta que la majoria de les voltes pues, podem trobar-nos en el fracàs, no? En quin sentit podem trobar-nos en el fracàs i en quin sentit apareix això a la novel·la? Clar, si vos fixeu, en la filosofia els temps del racionalisme evidentment es van esgotar, no? Ja no estem en el segle XVII ni en Descartes i aleshores des d'aquell moment a ara ha plogut molt i hem passat per Hume i hem passat per Nietzsche i hem passat per altres filòsofs que fan que el concepte del jo hagi quedat completament destruït, no? Completament diluït. I d'això diríem que el final de la trajectòria de la filosofia en aquests últims temps pues, en sap prou. Jo volia agafar això i traslladar a uns personatges i clar, ahí la qüestió local se m'escapa. O sigui, si jo intento contar una història que sigui una història d'aquí, que faça les coses, diguem que posa les coses al lloc, que faça les coses que no ens han deixat fer durant segles i segles, aleshores em trobo atrapat amb molts problemes que són els nostres problemes i que són molts problemes que tracta la nostra literatura amb molta freqüència.
què ha passat en la comarca de tal, què ha passat en la comarca de qual, per què s'estan, algunes paraules se perden, les hem de recuperar, en fi. O sea, tot això carrega la literatura de tal manera que a mi personalment em deixa un tant d'ofegat, perquè ja no puc expressar les coses que jo vull i que tenen que veure amb un problema universal, no? Que és el problema de l'existència humana, no el problema dels valencians de la comarca de tal. Això és una incomoditat per a mi quan escric, perquè quan em trobo en aquesta circumstància, em veig d'alguna manera forçada a, si explico les històries d'aquí, acabar explicant els problemes d'aquí, que són problemes que jo crec que s'han d'explicar, no, no penseu que és que jo crec que no s'han d'explicar. A mi em pareix molt bé que la gent les expliqui i que el que vol pues, les conte i són necessaris, però jo com a escriptor no, m'apeteix fer una altra cosa, i com que per a mi l'escriptura ha de ser un joc, no vull fer el que crec que dec de fer, no? Sinó que vull fer el que m'apeteix. I per això jo treballo en una altra cosa, vull dir, jo treballo a l'institut i em guanyo la vida allí. Així que això havia de ser una festa per a mi també, no? Un joc. Jo venia d'escriure el llibre de Pastora i Card, un llibre que em va dur anys d'investigació i molta feina. Pastora i Card era metge, escrivia una lletra infernal, se de Dèneu, si llegira un metge d'ara és difícil, llegira un metge del se de Dèneu, que era més metge i més poeta, era impressionant. Estava completament esgotat quan vaig acabar el treball. I vaig pensar, ara com tornaré jo a la ficció? Per exemple, quan vaig parlar amb els amics, em van dir, aprofita això, no? Has estudiat, portes 2 anys del se de Dèneu, aprofita això. Fes una novel·la històrica, per exemple, del se de Dèneu. Ho tens a l'abast, has llegit les coses de tots els escriptors de la Renaixença, has conegut un poc les històries entre ells, aprofita això i fes una novel·la històrica sobre això. Un altre em va dir, fes un guió per a Canal 9. Existia això de Canal 9. Fes un guió per a Canal 9, que no tenen una sèrie sobre el passat valencià, i a veure si ahir tenim sort i te la... I dic, jo no sé fer un guió d'una pel·lícula, d'una sèrie, no ho sé. I clar, este que m'ho dia era un amic del PP, que no sabia ell lo bonic que anava a quedar Canal 9 amb els seus amics en el poder. En fi, l'assumpte és que jo vaig intentar veure com aprofitava aquesta història i vaig pensar que havia d'aprofitar l'estat diríem espiritual, no? En el que jo em trobava. Jo em trobava esgotat i vaig pensar, per què no agafa un personatge esgotat i construís una espècie de jo fictici, l'envia allà a la porra, no? Argentina, a l'última part del planeta, en uns dies en els que jo sempre havia fantasitzat en anar-me'n de casa, que eren els dies de Nadal, que estàvem a punt d'arribar a ells, per cert, durant anys i anys, els dinars familiars, la sobrecàrrega de polvorons i tot això fa que un es trobi, diríem, un poc impressionat. I algunes vegades, segur que vosaltres també us ha passat, encara que no ho confessareu si esteu aquí entre els vostres, direu que no me n'aniria jo a un altre puesto un temps. I ja torne, no vull dir que amb això no estimi als meus. Sols és que a voltes les famílies pues, sobrecarreguen, no? I jo no ho he fet mai això, no? He acabat sempre amb la família i tal, però dic, no puc fer una novel·la, per lo menos. No puc fer una novel·la. I aleshores vaig pensar que estaria bé agafar això i fer que aquests personatges viatjaren a l'altre extrem del planeta, a una ciutat que té un magnetisme especial, no? I que també es publicita a si mateixa en un magnetisme especial, que és Ushuaia, que es publicita a si mateixa com la fi del món i el principi de tot. Allí a la ciutat hi ha un eslògan, allí quan entres hi posa fin del mundo, principi de tot. Aquesta idea de la fi del món i el principi de tot me'n servia i la podia fer servir per a posar els personatges en aquest contrast entre la pròpia identitat, la búsqueda de la seva identitat, i després l'altre concepte que jo volia fer servir, que era el concepte de frontera. Perquè Ushuaia és una ciutat que està a la frontera amb Xile i està, a més, a la frontera amb la naturalesa i amb el final de la vida habitada de l'ésser humà. És molt curiós perquè Ushuaia és una ciutat argentina i té enfront un poble xilè que es diu Puerto Williams. Segur que algú de vosaltres haurà estat allà o tal volta coneixerà el puesto. I els argentins, que són així molt seus, no? Diuen, esta és la ciutat més austral del món.
quan tu escoltes als argentins dir que ells estan en la part més al sud del planeta i d'enfront veus un poble que té llumetes i els dius, i això d'allà què és? I diuen, no, eso es Chile. No, ojo, es como... Chile, evidentment, no compta dins de la humanitat, és una cosa, és un xilè, no? I dius, bueno, són xilè, però són persones, no? I diuen, sí, pero son chilenos. Además es un pueblito, eso no es nada, ¿no? Acá tenés de todo, ¿no? Y es ser de a Ushuaia ni a de todo, ni a una librería, ni a restaurantes, ni a un cine, ni a vida cultural, ¿no? Y eso resulta para mí curioso. Y volía plantejar a los personajes así, en esa situación de frontera, pero al mateix temps también fer-los en una frontera ficticia o en una especie de límite fictici. Que és un poc el que passa també a les històries, no? de la novel·la. Com ha contat Irene, els personatges venen cada un d'una part del món, així això em permet parlar un poc d'alguns conflictes i algunes coses que han passat en la història, no? Al voltant de Mèxic, de Polònia i d'alguns altres llocs. I quan estan allà, es veuen solitaris. D'alguna manera jo pensava, si me'n vaig i deixo aquí a ma mare i tot això en Nadal, segur que quan arriba allí dic, què faig jo aquí? Seré bruto, no? Seré bèstia, m'he vingut aquí i si me'n vaig jo soles pensaré que em farà ja, no sé, començarà a entrar en un sentiment que si estic aquí no tinc, no? Aleshores vaig utilitzar aquesta idea, no? Per a fer que els personatges es vegeren en esta circumstància i que amb aquesta sensació de soledat en la que tots estan junts amb una taula de bar comencen a explicar-se les històries, no? I esta és l'altra part important per a mi de la novel·la, que és la necessitat de narració que tenim els humans. Si n'hi ha alguna cosa que no ha canviat en la història des del començament de la humanitat fins ara, és l'absoluta necessitat que nosaltres tenim de fer ficció i de contar-nos a nosaltres la nostra pròpia vida i d'escoltar altres històries. No? Així ens quedem completament al·lucinats veient pel·lícules, no? Ens entrem dins de la pel·lícula, diem que els llibres ens atrapen, plorem amb els llibres, plorem amb les pel·lícules, no plorem amb el telediari, perquè el telediari no és ficció i aleshores ens costa més entrar en aquest assumpte sentimental, no? No està construït narrativament de la forma en què te fa emocionar-te i la literatura és per a mi una cosa absolutament necessària, per a l'ésser humà, absolutament necessària. Per què? Perquè nosaltres continuem agafant-nos a aquesta necessitat que tenim d'explicar-nos les històries. Inclús nosaltres mateixa quan vivim, construïm la nostra pròpia història, és a dir, la memòria ens fa trampes, no? I nosaltres hem de reconstruir, evidentment de forma favorable per a nosaltres, no? Aquelles coses que ens agraden i al final també fem una narració sobre nosaltres mateixa, és a dir, qualsevol dels que estem aquí, inclús els més joves, també ja podem fer-se una narració de la seva vida i podem contar-se la seva vida en la que n'hi ha coses que no estaran, que ja no estan perquè ja s'han oblidat o queden, diríem, en un pla més discret, no? Això passa en aquests personatges, ells expliquen un poc la seva trajectòria, no tant la seva vida, sinó més bé els motius per als quals estan allí en aquest moment. El narrador, podríem dir que és aquell John Benesiu, es troba en una circumstància un tant estranya perquè escolta històries així poderoses, no? Bastant potents, allí hi ha com una espècie de pacte, tots expliquen la història, i quan ell veu que li toca a ell explicar la seva, diu, bueno, jo què vaig explicar aquí? Si estos tios tenen unes històries brutals, o sigui, tots els que estan allà en taula tenen unes històries que tu dius, mare, com és possible això? I ell, què conta ell? Si no té història, o sigui, no sabem ni per què està allà, o sigui, ni ell ho sap, està completament despistat, que va dir, no és que no volia veure ma mare i estigui aquí, o sigui, és una cosa insostenible narrativament. Aleshores el tipo comença a dir, I si no puc contar una cosa, em fan fora de la taula, i si me la invento? I comença a fantasejar un poquet en aquesta qüestió, no? Bueno, i ahí, diguem, ja no expliqui més, no? Perquè la novel·la comença a entrar ahí en un joc de coses. No, no, no patiu perquè no he contat res que siga fonamental. Sí, en definitiva tot és una ficció i no passa res. Al final, a mi, com molta gent em pregunta quan en les novel·les, no, que també en intercanvi passava això, no, i la ficció i la realitat van barrejant-se, i recordo una volta en una presentació que una alumna que estava allí em va dir, la novel·la, bueno, havia llegit la novel·la, em va dir, la novel·la m'ha agradat molt, està molt bé,
però n'hi ha una cosa que no m'agrada, i és que la part que més m'agrada de la novel·la és ficció. I dic, com que la part que més t'agrada de la novel·la és ficció? És una novel·la, és ficció tot. I dic, ja, però n'hi ha una cosa que tu inventes dins de la novel·la. I jo dic, sí, però és tot ficció. I la xica no acabava d'entrar en aquest joc, no? I vaig pensar, a la pròxima novel·la, que no faré una cosa i posaré, en comptes de posar una cita, posaré tots els personatges d'esta novel·la són zombis. Són zombis. I a partir d'ahí comença la novel·la i no parlar de zombis, evidentment, ni una sola volta. De forma que el lector quede en la circumstància de dir, bueno, sí, tot això va, però tots estan morts, no? I no sé, voldria jugar un cop en això. No ho he fet, però, bueno, espero que tinga ocasió de fer més, no? Esta història, vaig acabar, no vull, no sé ni quan he començat, però no vull fer-ho molt llarg, perquè si voleu fer alguna pregunta o alguna cosa, doncs està bé que parlem. Però bueno, acabaré contant una historieta, no? En la necessitat de narrar, n'hi ha la necessitat també de contar històries que han estat desaparegudes, no? En la novel·la aneu a trobar-vos històries que, bueno, la gent coneix, no? Però no han sigut de les més conegudes, per exemple, la història de la desaparició dels intel·lectuals polonesos en la Segona Guerra Mundial, assassinats pels soviètics i després manipulada la història perquè pareguera que els alemanys eren els que havien provocat la massacre. Estic parlant de Katyn, no? N'hi ha algunes històries que rescate, no? I que, bueno, potser la gent més jove, pues, desconeix, no? Que van passar a Mèxic, la matança de la plaça de les Tres Cultures, en fi, algunes coses de les que ja començava a deixar de parlar i que a mi m'agrada recuperar perquè crec que cal fer memòria, i tot i que la novel·la no és de cap manera una novel·la històrica, però sí que juga un poc amb la història per a crear aquesta espècie de reverberació amb els personatges, no? I en esta visió, Polònia apareix moltes vegades en la novel·la i hi ha una espècie de tornada i de retornada a Polònia. Molts personatges i moltes de les referències culturals que apareixen tenen una o una altra relació amb Polònia, i això també m'apetia per a construir una espècie de música, no?, dins de la novel·la, com unes notes que van quedant d'ahir i que han de convertir la novel·la també en una obra que soni de forma musical d'alguna forma, o almenys això és el que jo volia. I entre les coses que conte, n'hi ha una que me serveix per a acabar aquí, i és que la necessitat d'explicar-se les coses és una necessitat que diríem que nosaltres no deixem de tindre, no? La curiositat va a esperonar a l'ésser humà sempre, i crec que, i espero que sigui així, que continuï estant darrere de les nostres accions humanes per molt de temps, no? Hi ha un escriptor polonès que es diu Sławomir Mrozek. Mrozek és un tipus divertidíssim que explica unes històries brutalment hilarants, i hi ha una història en la que tres amics se'n van de viatge tots els anys a algun lloc on estan aïllats. Són tres amics que se'n van, diríem, de les seues famílies i se'n van a fora a un lloc que pacten que ha de ser una muntanya on no es veja cap rastre d'humanitat. Així ho fan sempre, no? Els tipus arriben allà i he dit tres amics, però crec que són quatre, ara no sé. Bueno, el cas és que estan allà en la casa, que han llogat, i per la nit veuen com en la muntanya d'enfront s'encén una llumeta. I els tipus diuen, caram, això no estava en el pacte, nosaltres havíem pensat que volíem un lloc aïllat, i allà n'hi ha algú, no? Evidentment. Bueno, comencen a pensar i diuen, bueno, no li donem importància, què sé jo, no? Però n'hi ha un, que es diu Novosadecki, que no pot evitar-ho, i diu, sabeu què? Que jo me'n vaig. I se'n va a buscar aquella llum a veure què és, no? En mitjà de la nit comença a creuar muntanyes i desapareix, i els altres es queden allí i diuen, caram, doncs jo què sé, se n'ha anat, continuem a la nostra, ja veurem què passa. A la següent nit, sense no gosar d'aquí, els tipus miren la llumeta en la muntanya, i quan estan allí fumant-se el seu cigarret, al costat de la llumeta s'encén una altra llumeta. I pensen, què no serà el nou gosar d'aquí, que ha arribat al lloc i ja sap el que passa allí? Comencen a discutir i un dels que queda diu, sabeu què? Que jo me'n vaig. I se'n va. I en queden dos, per això havia dit que eren quatre, no? En queden dos,
discutint i pensant, i diuen, nosaltres no manarem, no? Nosaltres estem aquí perquè hem quedat en que nosaltres veníem aquí a passar-ho bé i no a fugar-nos. El cas és que a la nit s'encén la tercera llumeta, clar, i els tipus diuen, què fem ara? I bueno, discuteixen, no? Com discutir l'escala sempre. I diuen, jo me quedo. I l'altre diu, pues jo no puc aguantar, jo me'n vaig. I se'n va. I se'n va a buscar allò, no? I l'última nit tenim el personatge a soles i totes les llumetes allà. I s'acaba el conte. S'acaba el conte. I per què s'acaba el conte? Pues perquè realment nosaltres no anem a saber si trobem el sentit d'on trobem. És a dir, nosaltres podem buscar el que vulguem, però el sentit és una invenció. És una invenció nostra. I d'aquella manera els personatges han d'inventar-lo, han d'inventar alguna cosa, però en el conte de Mnose no sabem què passa. I crec que en la vida em sembla que potser tampoc anem a saber-ho. I amb això acabe, vale? Moltes gràcies. Doncs si us sembla bé, jo crec que ara és un bon moment per iniciar una miqueta de debat, si és que tenim lectors que tinguin dubtes, i si no heu llegit la novel·la, només amb l'explicació que ha fet el Joan, crec que també us presenten alguns temes que poden donar per a parlar amplament. Mira, jo si ningú s'atreveix te'n faré una. Molt bé. I és com va anar la cosa del canvi de nom dels passejants de l'illa de Xàtiva als gegants de gel. Té relació amb el que havies explicat tu de la qüestió local, no? Jo, a mi m'agradava la història dels passejants de l'illa de Xàtiva, que explica també una història d'aquelles desconegudes, no? del nostre territori, del nostre país. No és un tema central en el llibre, però és una història que es conta ahir, i de per què, no? Es diu l'illa de Xàtiva, i a mi m'agradava mantenir-lo. Però posar un títol és molt complicat, a mi també és un cas que em costa molt, i este no me va aixir a la primera, no? Vaig estar pegant-li voltes i tampoc estava segur de que fos el millor. El cas és que va ser eixe i ahir va quedar. Però l'editor no li acabava d'arreglar això de l'illa de Xàtiva, no? Ell pensava que el títol de l'illa de Xàtiva traslladaria el llibre així en un primer moment a un territori local. El llibre anava a vendre's teòricament més a Catalunya o a Barcelona, i que als catalans que això de l'illa de Xàtiva no els diria molt, no? Jo vaig comprendre que tenia raó i vaig comprendre que un editor és un empresari també i que ha d'invertir en el seu negoci i que a ell li interessa vendre el llibre, i d'alguna manera va començar a plantejar una altra cosa. El problema va estar quan ell va començar a enviar-me títols que a mi no m'agradaven en absolut. I quan jo vaig començar a enviar-li títols a ell, que a ell tampoc li agradava. I vaig veure que després de, no sé, remenar allà els correus electrònics bastant, la cosa no anava millor, o sigui, en comptes d'anar millorant, anaven empitjorant per a mi, no? I hi va haver un moment en què dic, caram, què fem amb això? I Baixauli m'havia proposat aquest títol. Baixauli va dir, a ell no li agradava aquest títol, de l'illa de Xàtiva, i va dir, hauries de fer alguna cosa així, no sé, alguna cosa que fora més universal, no? I més metafòric, no?, respecte de la novel·la. I va suggerir aquest títol. No el vam, diríem, concretar a l'inici, perquè ja no recordo si a l'editor o a mi no ens agradava del tot, però el cas és que poquet a poquet, i al veure que les coses no diríem que no arribàvem a un pacte, doncs vam tornar a recuperar els gegants de gel i així va anar. I bueno, i estic content. Al final, quan t'acostumes a dir-li gegants de gel, doncs ja li he deixat i ja em queda un poc estrany. Jo crec que és un nom genial. Sí, no? T'agrada a tu? Sí. A més, té que veure en el final el no sé, bueno, i si ves, no, com la búsqueda d'algo que no acabes de trobar, que no s'acaba de trobar, no? Clar, havia de funcionar d'alguna manera, havia de funcionar de forma metafòrica, no? Els gegants de gel, què són en la novel·la, no? Bueno, doncs són els reptes, no?, que tenen els individus davant de la seva pròpia vida, els reptes que tenen en aquesta frontera de l'any, no?, del límit de l'any també, com una altra part de la frontera, el que es veu i el que no es veu, l'iceberg, no?, que funciona en aquest sentit, es veu un poquet però no s'hi veuen moltes coses. Sí, jo creia que podia funcionar bé a aquest nivell metafòric i bueno, doncs el vam mantindre i crec que està bé. De la mateixa manera també l'apostar per canviar-me el nom també crec que ha estat bé a nivell comercial, simplement, o sigui, no parlo aquí d'una altra. Jo tindré les meves mogudes personals i coses així, i
Ja volia fer lo del canvi de nom abans, però no em vaig atrevir. Després va estar la història que hi ha un altre escriptor que es diu Sánchez Martínez, Josep Sánchez Martínez, a voltes els llibres d'ells els atribueixen a mi, de sobte veig que escriu un llibre sobre periodisme local i no sé què, i dic, mira que bé, no m'ha costat gens. Però després també veig que els llibres meus els atribueixen a ell i finalment pues, vaig veure que podia fer-ho, no? Que podia canviar el nom. I vaig agafar un nom familiar, que era Benesiu, que és el segon cognom del meu avi patern, i Joan, pues, me quedava millor que Josep Benesiu, que quan Joan Benesiu m'ho pareixia més net, i ara ma mare em diu Benesiu. No, i jo que t'hauries creat una enemiga a ta mare, si primer no volies fer-ne ella Nadal, i després abandones els cognoms sí. Patern i matern, tia, no és com per a... Però tot és qüestió de perseverança. De gerete. Sí, ma mare, quan estava molt contenta, no? Quan tot això, normal, i va dir, però n'hi ha una cosa que em sap molt greu, eh? I dic, què és? Diu, pues que t'has canviat el nom, que jo, tu no eres el meu fill així. I jo dic, escolta, mare, això... Però ara, però va passar el temps i ara em diu Benesiu. Està aquí Benesiu? Sí, està. Si era del seu, sogre, però encara que hi ha encara. Això. Sí. Volia fer-te un parell de preguntes. Sí, sí, digues. Has parlat d'un personatge polonès, un altre personatge, sembla que mexicà, sí. Abans estaria el valencià. Són els tres personatges protagonistes, diguem-ne, de la novel·la. Jo no l'he llegit, ja. Tinc curiositat. Sí. I volia saber, perquè clar, el mexicà o el polonès conten unes històries excepcionals, no? No sé el valencià si farà la de la Mario o no, però és difícil competir amb això. Amb aquestes històries, sí. No? Són eixos, no? N'hi ha, no, hi ha algun personatge més. La novel·la hi ha dos personatges més que són centrals, tres diríem, no? Amb la propietària del bar. La novel·la està feta així com una història d'històries, no? I amb una estructura clàssica que podríem veure en el de Cameró o alguna cosa així, no? És, tios que es conten les històries i ja està. Hi ha un personatge francès que és un tipus d'alt nivell econòmic que treballa amb una empresa gran d'ell, de la pròpia família, però que es veu sobrepassat un poc per la crisi, i per els assumptes familiars que també el fan pues, viatjar a Argentina, espera allà la seva nòvia, que no sap si arriba o no arriba, que la nòvia no ha volgut anar-se'n en els dies de Nadal i ell sí. Després hi ha un anglès, l'anglès és un tipus que està fotut per una història familiar bastant forta, bastant tremenda, en un capítol que per a molta gent és el capítol més intens de la novel·la, i que l'editor em va suggerir que col·locàrem a l'inici de la novel·la, i jo vaig dir que no volia posar-lo a l'inici perquè era massa no, potent. I és un anglès que d'alguna manera busca alguna història, el seu germà ha lluitat en la guerra de les Malvines, en el bando anglès, evidentment, i aleshores pues, bueno, té una història ahí amb Ushuaia i va un poc a recuperar aquesta història familiar. I per últim hi ha també la història de la propietària del bar, que és Dominika Malczewska, que és una dona polonesa, bueno, que ha viscut ja pràcticament tota la seva vida en Argentina, però que ha nascut el 1 de setembre de l'any 39, que és el dia que comença la Segona Guerra Mundial, i aleshores pues, explica un poc la història de son pare i així. No? Totes aquestes històries estan en la novel·la, junt a la història també del personatge i a les coses que les passen ahí, que es passen entre ells. No? Perquè, clar, no m'apetia fer una novel·la de capítol sol, sinó havia de passar alguna cosa també entre ells, no? I, bueno, i passen algunes coses. En general, poc, però alguna cosa. El xiclet com a secundari, no? Com? I el xiclet com a secundari. Ai, sí, clar, és que jo mateix m'oblido d'ell. Sí, el xiclet és un personatge, efectivament, un personatge que també té la seva presència i que també juga un poc en el terreny de la ficció i la realitat. Sí, i fot la història. En fi, sí, n'hi ha un poc de joc, no? Per a mi la literatura és un joc. No m'agrada la literatura, comprendre l'art com una cosa... o sigui, bueno, si ho diré bé, és molt seriós, però ha de tindre l'estructura d'un joc. I per això la novel·la no ha de deixar de ser un joc per a mi. I pot jugar això, no?, amb el lector i amb el propi escriptor mentre la fa. Jo no tinc un pla super estructurat i jo sé que vull parlar d'identitat i de frontera i si parlo de coses que no tenen en última instància que veure amb això, crec que m'estic eixint del lloc, però no sé on vaig acabar, no sé què va passar amb els personatges i això m'agrada
abandonar-me un poquet d'ahir i anar escrivint a veure què passa. Pues yo volia preguntar-te també, que heu parlat de Milan Kundera. Sí. I volia saber si realment té clar, és, no sé, influït d'una manera més o menys definitiva per ell, que és un dels meus escriptors favorits. Sí, també dels meus. Jo, el que passa és que crec que bueno, la novel·la no trobo que la influència que més hi veig sigui la influència de Kundera. M'interessa molt Kundera com a escriptor i algunes de les seves novel·les m'han fascinat absolutament. M'interessa molt com agafa un gest mínim, no?, d'una fulla que cau, d'una persona que mira o d'una persona que parla i a partir d'ahí construeix una història absolutament increïble, d'una intensitat emocional molt, molt, molt bonica. I al mateix temps ho fa parlant de filosofia també, no? I m'interessa també el que pensa Kundera de la novel·la, ella ho ha comentat abans, no? De la literatura xicoteta en el context, diríem, gran, i el complexe, diríem, habitual i quasi que impossible de superar de les literatures petites, no? Que acaben sempre pues, mirant-se a si mateixes, no? Perquè tenen vergonya un poc d'eixir al gran context. No? He trobat una sorpresa quan la gent diu que aquesta novel·la és una novel·la del gran context, no? I que és una novel·la europea. Intentem trobar una traducció a alguna llengua, però en el moment està... Bueno, moltes editorials tenen la novel·la ara mateixa, no? en Europa, però no sé si alguna va animar-se a traduir-la. El cas és que, contestant a la teva pregunta, la influència de Kundera jo crec que no s'hi veu tant a la novel·la. Aquí s'hi veu molt més, jo penso, la influència d'escriptors que potser jo he llegit més en els últims temps. Kundera són lectures que potser continuo llegint, però que tenen un poc més de temps. I crec que la influència més gran que s'hi veu és la de Sebald, l'autor alemà, que va morir en un accident de trànsit i que va escriure molt poquet, té 3 o 4 novel·les i que per a mi és un referent. No? I també m'agrada molt Vilamatas, Enrique Vilamatas, i aleshores crec que Sebald i Vilamatas són els dos autors que més estan dins d'aquesta novel·la. Kundera per a mi és un referent fonamental en la literatura europea, també. Respecte de Bachauli, sí. A mi en alguna... això m'ha ressonat, sí. Bachauli, de fons. Mm-hmm. A mi m'agrada molt, és l'autor que més m'agrada i m'ha ressonat un poc en l'aspecte de narrar, no? La necessitat de narrar i d'explicar-te i d'explicar-te davant dels altres i d'explicar-te tu mateix. L'home manuscrit fa una espècie de metaliteratura, no? D'explicar-se la vida. I a mi, el del protagonista, m'ha recordat un poc això, una miqueta això. Sí. No pot ser no en el mateix sentit, però sí que té alguna ressonància. Sí, jo crec que Bachauli, jo he compartit amb tu aquesta idea, no? De que Bachauli és un escriptor molt interessant i molt... Ara vaig a fer un parèntesi, però és increïble que este país nostre que es construís tan mal i tan de cul sigui incapaç de veure això, no? I no em referís ja soles a nosaltres valencians que llegim regular a lo millor als nostres autors, sinó que, per exemple, Bachauli estigui traduïda a l'italià i no estigui traduïda al castellà. Mm-hmm. Mentre passa això en Espanya, quina classe de país és este? Que no, de quina manera es miren aquestes persones que no... Jo ja sé que no van a traduir-ho tot el que fem nosaltres, però caram, algunes coses haurien de traduir-se i Bachauli seria una d'aixes. Bachauli fa una novel·la que podia estar traduïda al xinès, o sigui, no té res a veure en algo local. No? I a mi em va passar una cosa quan vaig llegir per primera volta Bachauli. Jo l'havia acabat de publicar Intercanvi aleshores i vaig agafar el meu manuscrit, vaig començar a llegir i vaig dir però això què és? O sigui, això... Saps allò que quan tu llegis algú i dius, això tenia que haver escrit jo, no? Però evidentment no ho he escrit. Em semblava proper, molt proper, era com algo que estava dins de mi, aquí anem a ser platònics ara, no? Era com estirar de la corda de algo que havia vist en algun lloc i no sabia molt bé on, no sé si en aquestes parets, no? Que escriu en el meu manuscrit. I a més feia una cosa que jo havia volgut fer, però que tampoc m'havia atrevit, que era col·locar fotografies, no? En Intercanvi jo volia col·locar fotografies, però com que no ho tenia pensat des del començament, em va semblar un poc forçat introduir-les ja després, i bueno, per aquelles coses del dubte de ser també la primera novel·la i tal, doncs no ho vaig fer. Però quan vaig veure que ell ho feia, dic,
això tenia que haver-ho fet jo, però bueno, el cas és que em va interessar molt, no? Després he llegit les altres coses que ha fet i bueno, sí, la veritat és que és un autor proper per a mi. I també ell crec que li passa un poc en les coses meves, ell diu, crec que a mi m'agraden les coses teves perquè també li recorden un poc al seu univers, no? Així que, bueno, són coses crec que estan en l'aire i de sobte algú les capta sempre amb els seus matisos personals, no? I amb les seves coses, però sí, la veritat és que si no, bueno, si no l'heu llegit és una cosa que podeu fer amb molt de plaer quan siga, no? Si algú de vosaltres no l'ha llegit així, tant La cinquena planta, no? Que és l'últim llibre, com L'home manuscrit, són llibres excel·lents, no? I està molt bé, a Catalunya els agrada molt, ja tenen una bona... Sí, molts seguidors i, de fet, vam estar al mes de juliol, quan ahir li van donar el Premi Creixells, i a mi el llibreter, i els catalans van veure que de sobte els valencians estaven agafant els premis, no? I la llibreria Calders de Barcelona ens van proposar que fèrem un acte junts, que fèrem alguna cosa junts, no? I, clar, vam dir que sí, baixeu-los a fer el projecte d'este llibre, i este llibre existís gràcies a ell, així que per a mi estava perfecte. I quan vam anar a titular l'acte, jo no sabia com en els títols, no sabia què, i la xica de la llibreria diu, per què no li posem els valencians, mos volen furtar els premis literaris. Sí, no? No ens volen, sinó mos volen. Els valencians mos volen furtar els premis literaris. I jo vaig dir, esto está mal del cap. Però com que no vam donar alternativa... Però sense dotació. Sí, efectivament, no? I ahir ha passat... El Creixells no se sinté, però... El Creixells té dotació econòmica sempre, sempre, excepte este any. I baixeu-li, tu no creus que aquí hi ha algo raro? Estos tios ens donen els premis, però no els donen. Clar, el Creixells té una dotació de 4 o 5 mil euros, sempre, i aquest any... han dit, no, és que la crisi i tal, anem a fer el premi sense dotació. Però l'any que ve tornaran tot. Saps? I escolta, bueno, l'any que ve me'n donen a mi i ho repartiré d'ell. Però mitges. Sí. I tens alguna cosa entre mans o no? Mogolló d'exàmens de plató. Entre ells, el d'alguns dels que estan aquí presents. Això les puges a la mata, eh? A Moisés puc fer-ho a l'Iciera, no? Perquè ja no està allà. Però, no, la veritat és que tinc unes quantes idees que vaig anotant en una llibreta. Estan totes, diríem, disperses i no tenen fil conductor. Aleshores, bueno, hem de trobar aquest fil conductor. He escrit un parell de contes que s'han publicat últimament, he participat en el llibre de TV3, de la Marató de TV3, que s'ha presentat fa poquet i és un conte sobre la diabetis i l'obesitat, que em va costar el meu d'escriure, i després vaig escriure un altre conte que es va publicar en Informació, en el diari Informació, és participar en un cicle de la Universitat d'Alacant. Aquestes coses les he fet recentment, no? I després el que tinc entre mans és una història que li pega unes quantes voltes a les coses que a mi m'agraden, però clar, és tan incipient que no sé, que podria eixir mal, no? Que podria no quallar, no? Així que, bueno, he de trobar també el moment, perquè la feina de l'institut m'ha absorbit molt en el temps i em costa trobar el moment de... No vull dir que no tinga una hora per a mi, clar, però el problema és que escriure un llibre requereix una energia tan gran que quan estàs allí comences a fer mal tota la resta de coses que fas. I aleshores, no sé, potser hauré de plantejar-me en algun moment parar i veure si puc continuar. I la veritat és que sí, m'agradaria intentar-ho en una altra cosa. No sé si soc capaç de fer-ho, la veritat. L'altre dia vaig llegir algú que deia, no recordo qui era, però havia dit, cada volta escric millor, però cada volta tinc menys coses que dir. Igual també a mi em passa això, no sé, els temes es goten i vas dominant la tècnica, però si perds l'ànima, s'ha acabat, s'ha acabat. O sigui, ja per escriure està bé fer imperfeccions i coses, però tindre alguna cosa que saps que realment creus que val la pena contar, perquè si no, fer un llibre simplement per fer-lo, doncs ja n'hi ha molts, no? I ja t'estresses prou en les llibreries, de veure que ahir n'hi ha més.
per a llegir que quatre vides que tindràs. I s'acaba, no? La de un, però bueno. La majoria d'Espanya. Claro. Sí, pot ser, no? Però claro, també un pensa que pot contribuir també a aquesta palla, no? Amb un altre, amb alguna altra rajola o jo que sé, no sé. Jo volia dir-te, sí. Bueno, jo no he llegit el llibre, però està clar que el llegiré perquè has fet una presentació, en fi, que convida, no? Convida a llegir, no? Has dit que és la búsqueda d'identitat dels personatges, no? I en això que dius, vull dir, i la frontera, no? Sí. En aquest plantejament fas, vull dir-te, no sé si tu has plantejat o no, però d'alguna manera és un poc com una crítica, vull dir, no sé com dir-te, igual, estar molt tancat en les teves coses i no veure més enllà. Entens què vol dir-te? De tots els personatges es fa que se'n van, que se'n van a aquest lloc, sí. No? Perquè fugen de coses, no? D'alguna manera, sí, no? Crec que en la nostra vida està molt bé que ens pegui l'aire, no? Quan vas a l'estranger, en l'estranger corre un airet increïble, no? I és estrany, perquè en realitat, per als que viuen allí, al lloc on vagis, no està passant absolutament res, no? En canvi, per a tu que viatges i que canvies de país i que canvies de, que passes una frontera, comencen a passar coses, no? Inclús encara que parli la mateixa llengua, no? Com en el cas d'Argentina, també passen coses, no? El món està globalitzat i hi ha moltes coses que són molt paregudes, no? Però la veritat és que jo crec que quan nosaltres vivim prop d'un territori de frontera i passem aquesta frontera, sabem que a l'altre costat la nostra vida podria ser diferent, no? Podria ser distinta i podria canviar, o almenys en algunes coses. Així que és per això que a mi m'interessava agafar els personatges i dur-los a l'estranger, no? Diríem així, amb aquest concepte de l'estranger. Però clar, darrere del viatge, darrere d'aquest viatge, els personatges busquen, no? És veritat que ells busquen, i crec que el que pretenc fer amb això és algo paregut al que tu has comentat, crec, en el sentit que quan nosaltres no eixim del nostre lloc, al final la vida se'ns torna més xicoteta. El que passa és que no m'agrada, diguem, plantejar-ho d'aquesta manera i ja està, no? Perquè en la pròpia eixida hi ha també una trampa. Aquesta trampa és una trampa de tots. És a dir, per a mi, en l'última instància, el món nostre s'ha convertit en un món absolutament xicotet, no? I en un món que en el moment en què és xicotet es torna també insignificant. O sigui, Ushuaia pot ser mític, per exemple. Jo t'ho puc contar aquí d'una forma romàntica i bonica. Però tu ara, quan acabes això, t'agafes un avió, pagues els teus diners i demà pel matí estàs en Ushuaia. I això és contrari al romanticisme. O sigui, aquest viatge és un viatge que podem fer qualsevol turista i que és un viatge que convertís tot en un poc banal, no? Aleshores, jo vull jugar amb aquesta idea del viatge de l'estranger, però al mateix temps no vull perdre de vista que darrere del turisme, del que jo també participe, clar, hi ha un poc de banalitat en aquest sentit, no? N'hi ha un poc d'insignificància, per dir-ho així. I clar, nosaltres no volem ser els banals, no volem ser els insignificants, ens resistim a la insignificància, però al final la insignificància està ahí, no? Inclús de la manera que crec que ens sobta a tots ara, no? Però un tipus que està en Síria pot vindre aquí, matar a no sé quants i tornar-se'n a Síria. I ho fa en un dia, o sigui, no hi ha romanticisme en això, és una cosa crua. Hi ha una frase de Vila Matas que diu: tot el que és estranger sembla sempre més digne, no? I m'interessa aquesta frase perquè crec que és veritatera en tots els nivells. És de veres que sembla més digne i és de veres que ho sembla. I ja està. Si jo te conte, per exemple, que aquest estiu, o que ara en Nadal, per exemple, posem-nos en l'època, no? Que ara que passarés Nadals en Clichy-sur-Bois, per exemple, tu diràs: que tio més interessant, Se'n va a un puesto i jo me quedo en Castalla, per exemple, i ell se'n va a Clichy-sur-Bois. Però què és Clichy-sur-Bois? Clichy-sur-Bois és una banlieue de París, és un puesto infecte, ple de coses lletges, que no, on hi ha, jo què sé, vamos, que és molt més bonic Castalla. Aleshores, clar, al contar-ho així, hi ha una espècie de romanticisme, no? de la distància i del viatge, que fa que caigam en aquest parany, no? I que nosaltres juguem això, no? I per això també ens agrada. Però al mateix temps que digui això, en aquell Clichy-sur-Bois pega un aire distint. I per a nosaltres sí està bé. Per a nosaltres sí està bé de tant en tant anar allà, i per a ells estaria molt bé vindre també aquí, no? O anar a qualsevol lloc. Eixa és la idea un poc per darrere. Estàs plantejant lliga amb la feixuguesa i la lleugeresa de Milà. Evidentment, clar, evidentment que sí, no? Perquè són conceptes que també
que també m'interessen, no, en aquest sentit. I bueno, potser ahir jo no els explotava en aquest sentit que tu comentes, però bueno, crec que sí que estan per darrere. O és que hauré de tornar a rellegir la insostenible interessa de l'ésser. A més, ara hi ha una reedició ara en català i jo el llibre el vaig llegir en castellà, però tant, però estaria bé tornar a ell ara en una altra llengua. Jo estava escoltant el fil de lo que dius, una entrevista amb Paul Bowles, que era un gran viatger, i en l'entrevista li preguntaven al final de la seva vida, ell vivia en un apartament molt xicotet, a Tànger, i l'entrevistador, que no recorde qui era, periodista suposo, li preguntava per què s'havia quedat allà i vivia en un pis xicotet que havia. I precisament dia això, que la forma de viatjar s'havia paralitzat tant, que el viatge havia perdut sentit, o sigui, que ja no viatjava simplement perquè... I recordo una altra cosa que deia també, que, bueno, que ell viatjava per el plaer, no sé, per l'Espanya, que és un poble que està dient ara, no? Sí, que pega l'aire de fora. I bueno, i per l'altra banda, volia preguntar-te, en intercanvi està aquest tema que el que tu parlaves, la, perdona, és la veu, la recerca de l'identitat, però per l'altra banda, hi ha una necessitat de viure la figura la vida d'un altre, una existència paral·lela, suplantat, que suposa que també està un poc reflectida en aquest narrador que ha d'inventar una història quan se n'adona que es deu estar en la història ell, no? No sé, no sé fins a quin punt també hi ha el tema de la frontera, del Libi... És que, clar, com no són moltes les coses que he escrit, però la veritat és que comencen a ser temes que me venen al cap sempre i que m'obsessionen, no? I este joc de ser un altre sempre m'ha resultat atractiu, no? I ho he practicat sempre que he pogut, no? Quan, dins del que un pot fer en això. Però en l'intercanvi hi apareix esta qüestió, i aquí també. De fet, aquí hi ha un personatge d'intercanvi. O sigui, i un poc el narrador és el mateix, o sigui, no? És com una continuació. I Daniel Rojas, que apareix a intercanvi, també està aquí. I també està un poc... Pas que aquí és una cosa tangencial, no? Però també apareix ahí. Sí, i inclús en el propi fet de canviar-me el nom, no? i de jugar amb això, no sé, a mi m'agrada, i a més el canvi de nom provoca unes confusions increïbles. Ara, este matí s'ha publicat una entrevista que em van fer al Diari de Girona l'altre dia, i l'home es referia a mi, em deia Joan, en l'última part em va dir Josep, i jo vaig dir, val. I avui ha publicat una foto en el diari, així ben gran, i posa Joan Benesiu o José María Sánchez. José María Sánchez, o sigui, ni soc José, que soc Josep, ni María, ni Sánchez sí, però bueno, així que ara de sobte veia Joan Benesiu o José María Sánchez. I la mare em mata. En fi. Jo volia fer-te una última pregunta, perquè com a filòloga que soc, la cosa m'interessa, i és com és publicar en valencià al Principat de Catalunya. Perquè molts autors valencians, Raquel Ricard, per exemple, ara l'hem donat el premi dels lectors de l'Odissea, i la seva obra crec recordar que sí que té canvis al català oriental, però la teua no en té. Com és això? Bueno, no sé com heu estat el tracte de Raquel amb l'editorial, l'ha publicat el seu llibre La Magrana. No conec els de La Magrana, però en el cas meu hi ha una... És veritat, a mi m'havien dit, bueno, saps què va passar-te, no? Si publiques a Catalunya van a dir-te, és que nosaltres no estem còmodes amb les formes occidentals i, clar, hauríem de girar-les a l'oriental, que de vegades ja no és l'oriental, és el barceloní, o sigui, és una història tremenda, no? I clar, jo dic, bueno, doncs no ho sé, és possible, però jo vaig a fer força per a mantenir-les, no? Perquè crec que són importants, almenys moltes d'elles, no? I bueno, me'n trobo que el corrector respecta completament les formes valencianes, i de fet ha passat una cosa estranya, i és que segurament com que, clar, quan llegis molt en català també la pròpia escriptura se te gira a tu un poc, no?, a l'oriental, sense voler, potser, no?, encara que en l'estàndard oral que utilitzes no ho fas així, però en l'escrit potser sí, no? I aleshores jo crec que aquí n'hi ha alguns xicotets conceptes, sobretot algunes paraules, no?,
que potser són més utilitzades allà. Però aleshores em trobo que l'editor em escriu un correu i em diu, mira, no sé si va ser per la tercera edició o per ahir, hem vist que utilitzes a voltes, per exemple, l'expressió xiquet, però a voltes utilitzes l'expressió nen. No t'interessaria que les canviarem totes a xiquet? Jo dic, veus? O sigui, tot el contrari del que podríem esperar. I li vaig dir que no, perquè, caram, jo què sé, tot el món sap que és un xiquet i tot el món sap que és un nen, no? I en la mateixa pàgina pots utilitzar, no sé, és un poc de riquesa lingüística. No sé si està ben vist així, però, en canvi, clar, sí, en els temps verbals, per exemple, sí, he utilitzat les formes occidentals, com, per exemple, haguera i no hagués, no? I això m'ho han mantingut perfectament. I, de fet, han hagut algunes suggerències d'alguns lectors que pensen que caldria girar un poc més el llibre al valencià. Jo tampoc vull empenyar-me en això, però sí que m'he sentit molt respectat en aquesta circumstància. I com te comentava un poc abans, en les coses que he fet per Catalunya, he preguntat als lectors si els ha semblat llegir una novel·la que ells consideren una bona novel·la, que ha tingut èxit, però que està escrita en valencià, en el nostre estàndard occidental, o en el nostre català occidental, diguem. I aleshores em diuen, no, al contrari, ens agrada molt, gaudim molt de trobar les formes valencianes, ens agrada la riquesa de la nostra llengua i saber que Alacant es pot escriure així. Quan jo vaig allà i estic a Girona, la setmana que ve vaig a Girona també, quan jo estic allà a Girona i es diuen, és un noi d'Alacant, caram, Alacant, i diuen, com és possible que parlem tan bé català? Sí. Una de les vegades, una xica a l'hotel on estava em va dir, com és possible que parleu tan bé català a Alacant? I jo li vaig dir, i com és possible que parleu valencià tan bé a Girona? No sé, vull dir, caram, és la nostra llengua, nosaltres també som usuaris d'això. I clar, és un... Està bé, per què no anem a dir-ho, no? També és un orgull veure que ens reconeixen allà i que una cosa que hem fet aquí està allí ben reconeguda i que funciona sense tindre que fer-nos passar per un d'ells, no? Per un català, sinó mantenint la nostra idiosincràsia. Algo que hauria de ser normal ja fa temps, que comença a ser normal i està bé. Sí. Hi ha un article de Xavier Aliaga, el Temps, no? No en el Temps, no en Caràcters d'este mes, on explica tal volta els països catalans són un entelequia, o sigui, no anem a aconseguir deixar unitat política i tal volta en Madrid no desitjam, que sí. Però, com? Sí. En Madrid s'empenyen que sí. En Madrid s'empenyen que sí, però per a nosaltres no és un objectiu polític, segurament. Però, en canvi, aconseguir una unitat cultural estaria molt bé. I no tindre la ràdio censurada i tot això. I no poder sentir aquí, jo què sé, és una pena, no? I a mi m'han entrevistat en Catalunya Ràdio, m'han entrevistat en TV3, i què? Aquí no s'entera ningú d'això. Perquè, bueno, ho teníem i ho van llevar. Claro, ho teníem i ho van llevar. Però el 2017 torna a Canal 1. Sabadell. 16. Sí, i a veure si... 17, 16, no. 16. Irene, jo no he entès un poc la pregunta que li has fet. A veure, has dit que Raquel Ricard com a que li han obligat a canviar algunes expressions al català. Sí, el català és que sóc això, no? Les formes verbals. Sí. Dependerà de l'editor. No només les valencians, balears. Sí, balears també. Que el medi era contar la batalla que va tindre en el seu primer llibre de probabilitat de desamor, la Mar com a penyora, allà va ser, o sigui, és que a Barcelona li ho volien fer canviar de totes, perquè dirien que no, ella va haver-ho de bregar, no li va passar com a tu. Sí. A Catalunya realment hi ha molt centralisme barceloní. Sí. Però els de Lleida també els ho fan canviar. Els de Lleida els ho fan. Sí. Locutors de TV3 de Lleida els fan canviar l'estàndard oral barceloní. O sigui, hi ha molt... Sí, jo crec que una de les coses bones que té aquest llibre és que té un estàndard polisèntric i composicional de veres. O sigui, té les formes occidentals, però no és un llibre marcadament en dialecte valencià, ni tampoc en barceloní, ni lleidatà, sinó que abasta el conjunt de tota la llengua catalana. I jo crec que això és una cosa que fa que tots els lectors se senten a prop. Jo crec que és important això. Has de mantenir una coherència respecte a les formes verbals, no? Per exemple, si escrius haguera i després escrius hagués, és un poc mal, no? Però, en canvi, en altres qüestions gramaticals sí que pots estar un poc més per damunt, no?
crec que està, que això pot estar començant a canviar, perquè per exemple, els llibres de Baixauli també se li respecta molt la seva forma, que a més és la forma, com es diu, quan acaben els vers en ni. Sí, de València Central, no? El tornir, tornir, que nosaltres no fem, no? Sí, sí, això és. En fi, a veure si bueno, si canvien les coses i n'hi ha un poc més de comunicació entre els autors d'un lloc i d'un altre, no? I bueno, i finalment d'alguna manera no acaba amb una cosa, i jo, mira, vaig dir, a cada lloc que vaig he de fer un poc de reivindicació de la manera en què se tracta el tema de la lectura dels instituts, no? Perquè jo som un poc crític amb com es fan les coses a voltes respecte a l'animació a la lectura, i no sé, i voldria que d'alguna manera totes aquestes coses que estem fent ara que servirin un poc per això, és a dir, quan la literatura comença a escriure llibres que estan ja dirigits, no?, al públic de l'institut, quan tu no veus una altra manera potser de publicar i dius, bueno, pues, a mi m'ha passat això també, no? L'editorial m'han dit que això no tens una cosa per xavals, que això fem. Claro, jo ho entenc això, però quan la literatura entra en aquest bucle i no produeix altre tipus de coses, al final, què passa? Que els lectors s'allunyen de la literatura. Per què? Perquè els llibres comencen a ser llibres molt dirigits i ja no estan pensant en lo literari, estan pensant en un altre. Aleshores, és molt important que trenquem això i que puguem oferir històries que interessen a qualsevol persona i que puguin ser llegit de manera lliure, o sigui, que no siga el llibre obligatori de cap institut, no? Això, sinó que siga un llibre que es pot oferir entre altres llibres, i que els xavals puguen acostar-se al llibre, a este o a qualsevol, que llisquen un poc i diguen, jo no puc anar, això no m'agrada, però puguen anar a un altre, i que la literatura deixi de ser una cosa constrenyida a l'obligatorietat i a una mira molt xicoteta, caram, que puguem disfrutar de la lectura d'una altra manera, i no a través d'un examen del llibre que te pregunte què passa en la pàgina 32, sinó que d'alguna manera te faça. Encara que els xicons ens enganyen i ens col·loquen, pues si algú no s'ha llegit el llibre i ens enganya, pues mira, jo què sé, i vés-te, no? Però almenys que alguns ho disfruten, no? I que els que són bons lectors, com jo sé que existeixen, pues que puguen disfrutar d'això, no? Que puguen disfrutar de lectures que els criden l'atenció o que els agraden d'alguna manera, no? No sé, aquesta reivindicació tinc i faig, a veure si les coses van un poc avant en això. S'ha posat en algun institut? Sí, s'ha posat en algun institut, a Barcelona s'ha col·locat en algun institut, a València també, però com a lectura no obligatòria de dir este trimestre Gegants de Gel, sinó en una llista. En una llista. Sí. Em van demanar de la universitat. Te l'han demanat a la universitat? Tinc un examen oral d'un llibre i em van dir que triarà dos llibres de sociolingüística i una novel·la. I em van donar un llistat. I entre la novel·la vaig veure el teu llibre. No, pues mira, no ho sabia això. Alacant també posen en filologia catalana. També. Bé, doncs bueno, aquestes coses estan bé. Però sí, a mi m'agrada així que siga d'aquesta manera més lliure, no? I sí, o sigui que sí, sí que de fer a València he d'anar a l'institut aquell, també a alguns instituts. Suposo que, no sé, a vegades hi ha un poc de distància i els profes... L'altre dia hem participat a la Universitat d'Alacant en un curs de literatura, no?, on hem estat molts autors, Aliaga, Baixauli, Isabel Clara Simó, jo i altres, i hem tingut 7 persones avui de públic. És un curs dirigit a professors de valencià per a donar-nos a conèixer d'alguna manera les novetats últimes de les coses, i hem tingut molt bon públic, no?, i hi ha una... Hi ha algú... És el de la Nucía, no? Sí, a la Nucía. Volia anar i no vaig poder anar. Clar, el lloc pot ser d'entrar de Perà. Però bueno, els que estaven a la zona... N'hi ha una zona allà que va... No sé, podia, saps, comprèn que a una persona de tipus li costa anar a la Nucía, però hi ha molta gent que està a prop d'allí i tampoc han vingut, no? I bueno, no sé, és un poc així, però en fi. Però no n'hi ha que de fallir, n'hi ha que... Jo porto 10 anys al cineclub de l'institut i què? És una resistència. Portem 185 pel·lícules he passat a l'institut, i algunes he passat amb 6 persones i altres amb 50, i anem fent, i totes les hem passat en versió original i la gent li costa, però bé, i n'hi ha gent que aprèn cine i és una resistència, igual que la literatura.
La llàstima és que ara que estem en la campanya electoral no veieu que ningú partit parla de la cultura. Ningú, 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 O sigui, no importa lo que siga, ni Podemos, ni Podamos, ni el PP, ni el PSOE, ni ningú. Ni... És com si no existís això, com si realment nosaltres no anàvem a poder ser un país millor si fèiem de la cultura una cosa nostra. I no ja parles sols de la literatura, no? Sinó de la cultura en general. És una tristesa. Sí. Jo? Sí. Bueno, volia felicitar-te perquè jo vaig conèixer el llibre per el cercle de lectors, que fa molt de temps que soc, sí. I estava a punt de borrar-me ja, perquè és que és molt falta de la literatura comercial, de la literatura que es fa ara, i vaig agarrar-te un llibre i em vaig quedar sorpresa que, a més, això és literatura. I bueno, volia felicitar-te, jo soc de filologia hispànica, però he vist que efectivament que continues en aquesta línia perquè és molt bona literatura. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Escriptora també. Te contes. Molt bé, moltes gràcies. La veritat és que va ser una sorpresa veure el llibre en la pàgina, en la revista del Cercle de Lectors, a una pàgina completa, no? Ahí dient que jo era professor de literatura. Son, forma part del joc. Es canvien el nom, es canvien la professió. Es canvien el nom, es canvien les enties, es muntar una història xulíssima. Sí, sí, sí. Sí, tot va canvi de ser així. I sí, la veritat és que ja és més persones que m'he trobat que han conegut el llibre o que han comprat el llibre per allí i que després m'han dit que els havia agradat. I aquesta idea que tu has comentat aquí, si a tu t'ha semblat això de literatura i tal, pues, m'alegra perquè en realitat jo crec que no es pot escriure amb una fórmula comercial i ja està. No? Crec que la literatura ha de ser, forma part de l'art i l'art ha de ser arriscat i ha d'estirar al lector, ha d'estirar-lo. Uno no pot llegir un llibre en tanta comoditat que no li resulti cap esforç. O sigui, ha d'haver coses que te sorprenguen i hi ha d'haver coses que d'alguna manera no hagin estat escrites abans, no? O almenys crec que això ha de ser la pretensió de l'escriptor, o almenys és la meua, no? Quan escrigui i comentem la literatura. Sempre arriscant un poc, no? I no donar a la gent el que jo crec que a la gent li va agradar, sinó al contrari, fer una cosa que siga la que m'agrada a mi, no? Que per això sóc el creador en aquest cas, no? I aleshores aprofitar aquesta idea de que l'art forma part de la construcció de la vida i de la identitat, no? I que uno pot arriscar en això i que pot... i que pot fer-ho valdre, que no sempre, que no és veritat que no és veritat que les coses que tinguin èxit sempre tinguin que ser les coses més lineals i així, no? I de fet, no sé, ahí ho veiem, no? En esta novel·la, que és una novel·la que no és una novel·la fàcil, pot ser, i en canvi la gent pues, acaba agradant-li o funcionant, no? Bueno, n'hi ha de tot, clar, però bueno. Per què creus que ha tingut tant d'èxit si ja vas per la cinquena edició? I... heu comentat que té moltes coses filosòfiques. Sí, no? És un poc... Per què creus? Crec que és perquè està escrit amb el cor, saps? Així, no, és una... Això que acaba de dir és, una... és un tòpic, no? Però quan jo escric, no sé, m'interessa realment poder plasmar alguna cosa de lo que jo penso, el que siga, amb eixa forma, no? I donar-li forma a això a través de la literatura i a través de la paraula. I que no m'ha importat molt el trobar aquesta fórmula, diríem, comercial, de dir, n'hi ha que fer un poc de misteri, n'hi ha que tal, n'hi ha que... No sé, l'altra novel·la, Intercanvi, és una novel·la que va de corregut sense capítols, del primer fins al final. Això a la gent li para, no? Dius, caram, aquesta novel·la té moltes pauses. D'alguna manera volia demostrar a mi mateixa que podia escriure també d'aquesta forma, no? Pausada. Però en definitiva crec que el que hi ha dins és un poc això, és una espècie de pàlpit que d'alguna manera, clar, veu d'altres escriptors, o sigui, ningú és original, vull dir, hem comentat aquí a Kundera, i jo us he comentat a Sebald i a Gombrowicz, que no ha eixit en la conversa, o a Vilamata, tots aquests estan ahí, no? I clar, al final la cultura és això, no? Jo agafo una cosa que tu has dit, més una cosa que ha dit ella, més una cosa que diu aquell, i les enjunte de la meva manera i dic això. Crec que, com que no he pensat en la radiofórmula, diguem-ho així, en la fórmula estricta, a alguns lectors ho han agraït, no? Com és el Casteu, que has trobat això. I també allí a Catalunya m'ho han dit moltes vegades, no? La llibretera, per exemple, de la llibreria central, de la central de Barcelona, vaig estar allà i bueno, van saber que era jo i la van... m'han dit, vés a veure-la, perquè
y em va felicitar y em va dir, ya era hora que, de que algú fera algo distinto, ¿no? O diferente. Y yo no, no ho he fet perquè volia fer-ho diferent, saps? Simplement és perquè... Eres un escriptor molt fluid, la narració recorda intercanvi, que és un llibre ben nodrit de moltes anècdotes pues, literàries, molta referència filosòfica, cinematogràfica, que es pot fer pesar, pues, dius, esto està massa carregat, però jo crec que el valor que tenia la història és que t'atrapa, i que és molt fluida. Jo l'he llegit amb molt de gust, en aquest sentit. Sí, sí, sí. Sí, no sé, crec que fer referències és el meu mapa, no sé, jo, no, per què no puc parlar de Vilamates en el llibre? No sé, no, aquest país és una cosa molt estranya, aquí pareix que la gent li pesa, no, és que parla molt, fa referències, no? Pues, jo n'hi ha moltes voltes que llegis llibres i que parlen d'autors que jo no conec, i algunes voltes me passen desapercebuts i continuo sense conèixer-los, no? Perquè, en canvi, altres voltes, si ja han vingut en un lloc determinat, dic, caram, este m'interessa. Per exemple, jo vaig conèixer a Sebald a través de Vilamates. Vilamates va parlar de Sebald, però ho va fer de tal manera que vaig dir, m'interessa. Vaig anar a Sebald i vaig dir, això és impressionant. És un escriptor brutal, jo crec. Ah, Austerlitz, per exemple, és un llibre increïble, no? Però, claro, si no ho conec per ahir, no sé, és una forma de conèixer. Ara, Vilamates ha parlat d'altres autors que jo ja ni recordo, perquè passa per damunt i ja està. Entonces, aquí passa igual, quan el llegiu trobareu que parle d'una pel·lícula que igual no heu vist, no? I bueno, pues, jo què sé, si vos interessa, pues ja ho mirareu, però si no, no vos sentiu mal, obligats a dir, a veure qui és este tio el que parla aquí, no? Passa res. Clar que no, o sigui, tu vas endavant i ja està, i no té més importància. Simplement, jo he parlat de les coses que m'apetia, però no obliga a ningú a anar a llegir en internet al costat, no? I a veure este, no? Perquè que si no, al final trobareu els autors que són falsos i entonces se desmuntarà l'assumpte, no? Tot això has anat a Ushuaia o no? Sí, vaig estar a Ushuaia, vaig estar uns dies i és un lloc extremadament raro. Va variar. Però sí, és com una barreja de del planeta Mart, entendre's d'aquí, no? No sé. Sí, tot el sud d'Argentina i la Patagònia és molt espectacular. I Ushuaia és una ciutat feta ahir, no existia fa 4 dies, ara té 60.000 habitants, en cases que de fora apareixen que van a desmuntar-se i per dins estan supercalentetes i superben posades. És un lloc curiós. I bueno, vaig arribar en avió, no per carretera, però suposo que un lloc que estaria molt bé arribar per carretera, perquè després de molts quilòmetres de buit pues, trobes la ciutat. No? Jo us donaré la mà davant, també, jo m'ha llegit i m'ha encantat. Bueno, havia llegit crítiques primer, m'ha despertat la curiositat i la veritat és que no ha de ser en absolut, m'ha agradat molt. Molt bé. Doncs si no teniu cap intervenció més, si us sembla bé, ho deixem així, amb el desig que és que moltes novel·les més del cor, Que veurem. Segur que sí. Sí, esperem, a veure què tal. Si sí, estos chiquets no, si són estupendos, són estupendos. Jo me passo molt bé en classe, en Moisés. Bueno, avui he estat un poc així, però bueno, sí, ja sap. I de fet, Moisés em fa un munt de preguntes en les classes. Avui he estat molt convenida aquí, però claro, com este matí ha esgotat les preguntes ja. Sí. Molt bé, pues. Un plaer. Molt bé, moltes gràcies. El centre us informa que la pròxima activitat és un homenatge a Ovidi, que tenim per gener. El que passa és que és a partir del 15 i n'hi ha un període ahí molt xicotet després de les festes perquè va fer la propaganda i tot això. I com li vaig dir al de la impremta si podia tenir el pa avui, almenys que esteu així i esteu assabentats. Així teniu el programeta. Anar repartir dades, si no, pinga que n'hi ha. Així, sol la de la papeleria de Sant Pere ens aporta d'exemplars, que la veritat que és un llibre que el Nadal
se'l mereix, el Gaudí, molt. I per regalar-lo. Per regalar-lo i per a consum propi. Compara des de... A més, i si algú té ganes de fugir en Nadal, doncs té l'excusa perfecta. I el lloc ideal. El lloc ideal.